Són les 5 de la tarda en punt i s'obren les portes del centre diari Can Palet. Els nens i nenes arriben contents, amb ganes de jugar, berenar i posar-se a les aules amb els monitors per seguir repassant allò que més els costa a l'escola o bé per fer una sessió amb la psicòloga. L'Associació Educativa Can Palet és una entitat sense ànim de lucre dedicada a l'acció social i a l'educació en el lleure, que treballa a favor de la integració social dels infants i joves, principalment en el barri de Can Palet de Terrassa. Els nens i nenes són del barri de Can Palet o de Can Anglada, infants amb diferents necessitats bàsiques, ja que provenen de famílies amb pocs recursos econòmics, però sobretot la principal necessitat és la del reforç escolar. L'Esplai es financia amb els suports del programa Proinfància de la Fundació La Caixa, l'Ajuntament de Terrassa i la Diputació de Barcelona. El Centre Educatiu Can Palet ofereix els seus serveis a nens de 3 anys fins a joves que acaben l'ESO amb 18 anys. Ara mateix, l'Esplai atén a 70 nens i nenes de P3 fins a 6è de primària i 40 joves de secundària, de primer a quart d'ESO. Actualment hi ha una llista d'espera de 200 infants. Tots són infants d'aquí del barri de Can Palet, com a molt de Can Anglada, i bueno, són un perfil d'infants que tenen unes necessitats, sobretot educatives, que a casa no poden cobrir perquè la majoria són d'origen immigrant i llavors els pares doncs, no els poden ajudar en el reforç de l'escola i així. Hi ha nens que van bé a l'escola i no necessiten tant suport i d'altres necessiten una mica. Intentem fer un pla de treball individual tenint en compte les necessitats individuals de cada nen en els, bueno, les diferents assignatures o els diferents àmbits, perquè no, a vegades no és només en tema acadèmic, sinó és a nivell d'actitud, de comportament o d'habilitats socials. Es trobaran problemes a nivell familiars i conductuals del tipus de famílies desestructurades o amb risc d'exclusió social o amb dificultats per gestionar diferents situacions dins del nucli familiar. I els joves, sobretot, a nivell de conducta i acadèmics a l'escola, també. Sobretot en aquests cursos, a primer i segon, reforçar la lectura, perquè és el que estan començant a fer, a llegir, que comencin a comprendre els textos, no només a llegir per mecànica, sinó entendre el que llegeixen, i l'inici també de les matemàtiques, la suma, la resta. A segon, ara comencen amb les multiplicacions. Vale, són adolescents i com a adolescents que són, tenen altres necessitats que no tenen altres infants. Vale, estan en un moment en què tenen conflictes interiors, en què tenen altres interessos, preocupacions de futur, i bueno, jo crec que això és diferent a altres etapes d'infants i és diferent. Evidentment, vull dir, igual que en la societat la situació econòmica és molt dolenta, això aquí també es veu. Els infants que venen aquí, no tots, però sí que tenen una situació a casa dolenta econòmicament perquè els pares fa molt temps que estan a l'atur o cobren una prestació i ja està. Llavors això és una cosa que se suma a tot l'altre. Necessitats que et pots trobar així són pics de necessitats. A vegades passen temporades que no tenen absolutament cap necessitat i llavors et trobes que tenen necessitats més... que té una necessitat bàsica no coberta i has de córrer a cobrir-la o... Sobretot treballo molt en xarxa, amb Càritas parroquial, d'aquí depenem de la parròquia. Treballem molt en xarxa amb ells, de dir que aquesta família ara ha arribat en aquest punt, mirem d'ajudar-la. O sobretot amb llibres escolars, tenim molta dificultat amb el tema de llibres escolars. No, poden arribar a passar un mes sense cap llibre a l'escola i aquí nosaltres hem hagut de cobrir-ho ràpid per necessitat també de l'infant, perquè clar, va a escola però sense cap llibre. Molts d'ells els tenien al carrer jugant. Estaven al carrer. N'hi ha que no, n'hi ha que jo considero que sí que tenen recursos o saben com buscar en el barri altres serveis per anar, com anar a la biblioteca, al centre cívic, i d'altres pues,
estarien aquí al Parc del Vall Paradís jugant, o sigui, a la plaça, al barri, jugant amb els companys. De fet, molts d'ells quan surten del centre se'n van a jugar. I que no passa res, que també jo considero que també és bo que ells interactuïn en un àmbit més lliure, sense ser tan dirigit, per treballar la seva pròpia autonomia i saber afrontar altres tipus de conflictes que es viuen al carrer, però també és bo que dediquin un temps a hàbits d'estudi, bueno, que potser, si no tinguessin el nostre suport, potser no ho farien per pròpia iniciativa. Moltíssima gent ha tret molts estudis dient que l'educació era la millor arma per ser ciutadans de ple dret i tenir un futur digne, i nosaltres hi creiem i vam apostar des de fa 5 anys cap aquí que nosaltres havíem d'educar, i educar i formar, sobretot formar i ensenyar. I fem un treball preventiu, bàsicament. Nosaltres estem donant eines a aquests infants perquè puguin arribar el que ells vulguin, expirin, i amb igualtat de condicions com qualsevol altre ciutadà de Terrassa i de Catalunya i d'Europa, no? Llavors, bàsicament la nostra feina és aquesta. A veure, nosaltres en principi el funcionament és 50%-50%. Intentem que les dues coses tinguin el mateix pes. Sí que és veritat que una de les coses que hem detectat és que per les famílies els hi preocupa molt el tema del reforç escolar i necessiten... Elles veuen que els fills tenen aquesta necessitat i llavors els agradaria que potenciéssim molt més aquesta part, però nosaltres també creiem que és molt important la de les habilitats socials. Llavors, la idea és que anem combinant i es fa 50 i 50. S'intenta treballar molt veient a cada grup, és a dir, no fem una programació estàndard per tots els grups, sinó que la necessitat de cada grup, doncs, quan l'anem veient, es programen les activitats o es fan dinàmiques adreçades al grup en concret. La Carla, psicòloga de l'Esplai, atén a 15 infants i 15 famílies amb una hora quinzenal. Es treballa en xarxa amb els educadors, escola, famílies o serveis socials. La principal feina que realitza és a nivell emocional, ja que molts nens i nenes arriben amb aquesta mancança. A nivell emocional sí que fem un treball bastant important, perquè a casa potser no tenen el recolzament que necessiten, i sí que a nivell emocional alguns sí que necessiten més ajuda o més suport. No tenim a nivell de trastorn mental i així. Hem tingut algun cas, ara mateix no en tenim cap. A vegades com que les famílies no han rebut el suport emocional que necessiten a la família, llavors aquí, sobretot amb els més petits, intentem treballar el reconeixement i expressió de les emocions. Primer de tot, que aprenguin a reconèixer quines emocions hi ha i quan estan sentint cada una. Què significa que quan es senten d'una manera concreta, què vol dir allò i com ho poden expressar. Perquè a vegades es senten d'una manera però no saben com expressar-ho. Llavors, doncs, activitats diferents des dels més petits, ensenyar-los els diferents tipus d'emocions, o a través de joc o a través de contes. I els més grans, clar, com que tot aquest treball ja no s'ha fet, en algun cas, doncs s'ha de fer a un altre nivell i sobretot a gestionar-les, les emocions, perquè amb els adolescents costa a vegades. Amb la majoria, amb tots els grups, fem una hora de reforç i mitja hora d'oci. Vale? Es pugem a dalt, al pis de dalt, poden berenar, fem jocs, temps lliure, xerrem... Vale? És com una estona on ells poden descansar, escoltar música, jugar i berenar. Jo els dic quins objectius m'he marcat a treballar amb cada infant i com ho faig jo des d'aquí, i en alguns casos, si ells no saben com fer-ho, els oriento, els dono algunes pautes perquè el treball que jo faig aquí cada 15 dies tingui una continuïtat el dia a dia a dalt, a l'aula amb l'infant. Doncs intentem acordar, a l'inici del curs acordem amb ells uns acords de treball durant tot el curs, tenint en compte les seves mancances a nivell formatiu o més d'actituds, vale? I durant el curs ho anem fent un seguiment conjuntament amb ells i, bueno, per a veure si els van assolint, no, què podem fer, i també és un punt que ells tenen, aquestes tutories, també per poder explicar quines angoixes tenen, quins interessos professionals tenen després. Molts d'ells acaben quart d'ESO, doncs intentem fer el seguiment d'ajudar-los també a conèixer tot el ventall formatiu, de quines passes s'ha de donar per aconseguir els seus objectius professionals. És una mica donar un acompanyament en el seu procés acadèmic i també personal d'aquesta etapa que considero que per ells és complicada. És una etapa de molts canvis, l'adolescència.
Tot i que el centre diari dona servei dels 3 als 18 anys, són molts els usuaris que un cop han acabat el curs i ja són majors, continuen com a voluntaris a l'esplai. Quan hem tingut nens que han arribat a quart d'ESO i en principi ja no continuen, veus que tenen la necessitat de venir aquí, que porten molt temps venint i que és cada dia i llavors tenen el que dèiem abans, no, el vincle aquest, i necessiten venir. Els infants, per exemple, els joves que l'any passat van acabar quart d'ESO, els tenim cada 2x3 aquí donant voltes. Ahora ya he terminado porque ya soy mayor de edad y vengo aquí nada más para estudiar, para practicar el catalán y el castellano, que me cuesta un poco, y para ayudar por si necesitan alguna cosa. Gracias a ellos pues he aprendido muchas más cosas que en el colegio no tardarían más para enseñarme y me ha ido muy bien. Aunque sea inmigrante, a mí aquí como que no he tenido ningún problema. Me he integrado rápidamente, he aprendido rápido la lengua y no me ha costado. El treball en xarxa és la clau per poder fer una bona assistència a tots els nens i nenes i anar coordinats per poder assolir els objectius establerts. El contacte entre monitors i usuaris és molt familiar, ja que esdevenen un referent pel nen. Bueno, jo, sobretot, crec que una cosa molt positiva que tenim aquí a Campalet i l'equip de professionals que hi som és que ens involucrem molt amb els infants i amb les famílies i creem un vincle amb les famílies que potser altres, no ho sé, desconec, però potser altres centres no hi és tan fort. No? Llavors, és això, a part de ser un lloc on poden venir a fer deures i jugar, és com un referent que tenen tant les famílies com els infants, en qualsevol cosa que necessitin, saben que aquí poden venir i els intentarem ajudar. Si no podem, pues buscarem alguna manera que els ajudi. Me lo dijo la asistenta social y al niño le encantó. Porque además viene muy a gusto. Le gusta ir al colegio y le tengo que decir, si no te portas mal, no te llevo. Le gusta hacer los deberes, hacer actividades, es que le encanta venir. El hecho de que hacen muchas cosas de ámbito personal, que les ayuda a las normas y todo eso. Sí, porque al principio era un poco, pues como todos los cambios, pero les ha integrado bastante bien. Porque además aquí hay muchas clases de niños y él se adapta bien. Has de saber on estàs també, no? A nivell personal, a mi el que m'ha costat més amb els 5 anys que fa que estic aquí, al principi arribes aquí i no saps quin tipus de... Sí que saps quin tipus de població hi ha, però si no hi has treballat abans, costa una mica, doncs trobes situacions difícils o complicades que tu desconeixes i adaptar-te a treballar amb gent molt diferent a tu, d'altres cultures, d'altres religions, doncs, a poc a poc, i veure casos d'orillos, no? Però que també tenen una recompensa molt gran quan veus que hi ha millores i que hi ha canvis. Realment el que necessiten és que estiguem amb ells, que els ajudem i que, bueno, aquells petits problemes que puguin anar sorgint a la seva vida diària, doncs ajudar-los, més que res, i que tinguin a nosaltres com a referents en aquests àmbits. I donar un cop de mà, sempre que es pot, intentem anar una miqueta més enllà perquè estiguin més tranquils i es puguin concentrar en la seva vida d'estudiant i en la seva vida perquè puguin créixer tranquil·lament sense tants problemes com puguin haver-hi al seu entorn. Moltes ganes, t'ha d'agradar molt l'educació, t'ha d'agradar molt veure com creixen i realment t'ha d'agradar ajudar-los i que, bueno, fer-los una miqueta més feliços del que d'on puguin ser, no? Sempre posem una mica d'exemple, una mena de germà gran o de germana gran, tot i així hem de saber diferenciar la figura de l'educador, no? Com un referent, amb autoritat, saber marcar molt bé els límits, i d'aquesta manera ells et prenen com a referent positiu i a veure, sempre tenen les ganes d'explicar-te les coses, tan bones com dolentes, i nosaltres el que pretenem és ajudar-los perquè ells puguin treure un profit d'aquestes situacions. Intentes que sigui pròxim, que et puguin també explicar coses que els hi han passat a l'escola, coses que els hi agraden. A veure, com que tenen un referent aquí, tot i que tinguin tots els altres monitors, sempre passen moltes estones amb el mateix, acabes creant vincle. I moltes vegades acabes portant el mateix grup de nens un parell d'anys
i per tant el vincle encara és més gran perquè els pots arribar a conèixer més. És complicat de potser definir una problemàtica concreta, però realment el que ens trobem molt és en situació de que no poden ajudar-los a casa, sobretot en el reforç escolar i potser amb el tema de habilitats que tinguin ells per relacionar-se amb companys, amb amics o fins i tot amb els adults, doncs tenen una manera concreta que potser hem d'ajudar-los a que tinguin, bueno, més habilitats en aquest sentit, no? I treballar en equip, sobretot. Penso que és important també saber treballar en equip i que hi hagi bona comunicació.